Per tal de recollir-nos conforme a l'envia del portal de transparència, és una ferramenta que ha de tindre l'administració pública i, en aquest cas, per un acord que es va assignar entre la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, a tots aquells ajuntaments que s'adherisquen a aquest conveni ens faciliten el que és l'enllaç directe al portal de transparència, perquè així l'Ajuntament no ha de tenir ninguna despesa a l'hora de crear-lo. Serà un enllaç que apareix a la pàgina web i l'Ajuntament serà qui hagi de penjar tota la documentació i informació que la llei de transparència ens obliga a les administracions públiques. Però és una manera, no té cap cost per a l'Ajuntament ni cap despesa de manteniment d'aquest servici. Crec que seria bo que l'Ajuntament ens ho facilitaria així, que a finals del mes d'octubre ja començarà a aparèixer tota la informació i la pàgina web de l'Ajuntament.